La Setmana del Medi Ambient arriba aquest any a la 17a edició. Des d'aquest divendres i fins al 8 de juny, coincidint amb la celebració del Dia Mundial del Medi Ambient el dia 5, l'Ajuntament organitza 25 actes, entre conferències, projeccions de cinema, espectacles i excursions. La sequera i els problemes a l'aigua centren l'edició d'aquest any. D'entre els actes destaquen els espectacles Mono Sapiens, El riu ja no riu, Màgia, Cadabra, El professor ecològic i Colossal. També una conferència i un debat sobre la sequera i la presentació del llibre Les mines d'aigua a Terrassa de Joan Manel Oller. La setmana es clourà el diumenge 8 de juny amb la Festa del Medi Ambient al Parc de Vallparadís. En lloc de la tradicional samarreta, aquest any es distribuirà una bossa ecològica fabricada als tallers de Fupar. Com en les edicions anteriors, l'objectiu final de la setmana és el de conscienciar tots els ciutadans, grans i petits, sobre la necessitat de tenir cura del medi ambient. I vol fomentar el coneixement, la reflexió, però també el debat dels diferents punts de vista de les administracions, de les entitats ambientalistes que potser hi estan més dedicades i fer arribar aquesta opinió a tothom. La Setmana del Medi Ambient té un pressupost de 33.000 euros, un import que Màrius Massaller considera més una inversió que no pas una despesa. I és que, segons el regidor, amb aquestes campanyes s'aconsegueix que els ciutadans redueixin el consum d'aigua, generin menys residus i practiquin la recollida selectiva.